Aquesta setmana no farà massa bon temps. Avui farà sol i núvol, però demà, dimecres i dijous segurament plourà. Divendres i el cap de setmana estarà ennuvolat. La temperatura màxima serà de 17 graus dissabte i diumenge. La mínima serà de 7 graus avui i demà. Que bé que plaugui, bona falta ens fa. El dia 8 de març, com tots sabem, és el Dia de la Dona. El Meteo ens agrada molt celebrar-lo i aquest any coincideix amb que a la Berlinale han premiat una dona catalana que es diu Carla Simón. Ella ha guanyat l'Os d'Or en l'apartat de direcció amb la pel·lícula que es diu Alcarràs. A més, aquesta pel·lícula està rodada en català i els actors no són professionals. Estem molt contentes del seu èxit, que ens suposa un magnífic exemple a seguir. A Ucrania també celebrem la Maslenitsa, que va a ser un carnaval, però amb alguna diferència. Per exemple, el primer dia se li dona la benvinguda al xuxolo de Maslenitsa, que és un espanta-ocells enorme que es crema a l'últim dia. A més, celebrem el Voskresenie Provodí, el diumenge de Pardó, que es fan visites als amics i familiars, i es demana perdó i es fan regals. Aquest dia es crema el xuxolo Maslenitsa i comença la Quaresma i el dejuni. De fet, la Maslenitsa és coneguda com la setmana de la mantega perquè és una setmana en la que es menja molta mantega. I ús per preparar-se per el dejuni de la Quaresma que durarà 47 dies. Hola, jo vaig néixer a Austràlia, a Queensland, al nord tancada al mar de Coral, i la meva ciutat es diu Brisbane. M'agrada explicar-vos una llengua que parla una mica la meva mare i que es diu Gubi-Gubi. La llengua Gubi-Gubi és una llengua aborigen que parlen molt poques persones i el vocabulari és molt diferent a les llengües que coneixem. Per exemple, hola es diu Wonya i benvinguts es diu Wonya Nugulum. Els animals més típics d'Austràlia es diuen Mary i Gula, que són el cangur i el koala. Per altra part, també us vull explicar que l'anglès d'Austràlia és una mica diferent, ja que ens mengem moltes lletres. Per exemple, en comptes de dir good day, diem great.